En aquest videotutorial veurem com podem crear una base de dades directament des del LibreOffice, si només vull crear una base de dades per fer-la servir amb aquest programa. Llavors no cal fer un document d'Excel i desar-lo, tot i que de l'altra manera, si ho feu amb un Excel i el guardeu amb el format CSV, sempre el podeu fer servir per qualsevol altre programa. En canvi, si ho feu des d'aquí, no el podreu reutilitzar. Però bé, anem a veure com funciona. Anem endavant, fem una carta i seleccionem la llista d'adreces que, com que no la tinc, l'he de crear, vinc aquí, en aquest cas, i faig crear. Llavors, què passa? Que cada pantalleta d'aquestes serà una persona. Jo puc omplir la informació que jo vulgui d'aquesta persona. Veieu que aquí està el número d'entrada, que és el número de persones que hi ha o de registres que hi ha en la meva base de dades. Llavors aquí ompliria tota la informació de la persona 1 i quan acabi d'omplir-la faria 9 i aniríem omplint. Comencem. Doncs vinga, començaríem. Amen, cognoms, Ruiz, Vela. Empresa, la podem posar si ens convé, si no ens convé no la posem. Fixeu-vos que el títol no l'he posat. Línia d'adreça, carrer Dominics, 12, ciutat Solsona, província Lleida, i podria ficar tot el que em convingui. El camp del sexe, si en algun moment heu de fer alguna salutació personalitzada per sexe, doncs llavors ho podeu fer. Podeu descriure-ho com vulgueu, podeu ficar només una D, podeu ficar dona, podeu escriure femení, podeu escriure el que vulgueu, però el que escriviu sempre ho heu d'utilitzar, sempre ho heu d'escriure igual. Jo ho faré com en alguna altra ocasió i escriuré dona. I ja no poso res més, perquè em sembla que no cal ficar res més. Fixeu-vos que només he omplert els camps que a mi m'han interessat. I una vegada he fet això, faria 9. No feu d'acord perquè llavors es dese. Per tant, fem 9. I fixeu-vos que ara ja estic en el camp 2. Doncs ara aquí podria ficar el segon. Josep García Pérez, no té empresa i viu al carrer del costat número 7 a Solsona i Lleida i 25280 i 9. I veieu que d'aquesta manera jo puc anar afegint noms. Marc Ruiz Vela, és un germà meu, que m'he inventat. Vinga, aquest viu al carrer de les Preses a Solsona, el número 25, a la província de Lleida. Seria el camp 3, i faig 9. I cada vegada que faig 9, se m'afegeix un camp aquí, Fixeu-vos que ara ja estaria en el 4. Que ara dic, ai, que m'he descuidat, que em sembla que no hi he posat el codi postal a la Mamen. A veure, mira, no l'he posat, és veritat. Doncs vinc aquí i l'afegeixo. I puc tornar enrere una altra vegada. Si vaig aquí, també una altra manera de fer 9, veieu que quan he escrit aquest, si faig aquí, m'ha fet 9, se m'ha ficat un de 9. I li podria ficar Joana Sánchez Rodríguez i viu al carrer de la Pera número 1 a la ciutat de Cardona. I si no vull ficar res més, doncs no poso res més. Fixeu-vos, doncs jo puc ficar. Quan hagi acabat, què he de fer? D'acord, i ja està. Faig d'acord, em demana, això és on es guardarà la base de dades. Aquí és molt important que no hi fiqueu cap espai, guió, accents, cosetes d'aquestes. Jo només ficaré la paraula amics i ja està. Si volgués ficar amics, festa, doncs tots junts, sense espais, sobretot. I faríem guardar. I fixeu-vos que ja me l'ha connectat. Llavors ara jo faig d'acord i aquí ja em surten, veieu? Tots les 4 persones que he afegit.
Val? A partir d'aquí el funcionament és exactament el mateix, funciona exactament igual. Si ara volgués afegir alguna persona, què hauria de fer? Doncs en aquesta llista d'aquí puc venir aquí i puc editar-la, perquè com que l'he creat des d'aquí directament, se m'activen totes aquestes funcions. Llavors jo puc editar i puc tornar aquí una altra vegada i canviar qualsevol cosa. I això ja es queda guardat. Aquesta base de dades en aquest ordinador es quedarà guardat per sempre. O sigui, la puc fer servir en qualsevol moment per fer una combinació de correspondència o qualsevol altra funció del LibreOffice, val? Perquè es guardi dins del LibreOffice i és format del LibreOffice. Val? I això és tot.